Partit importantíssim per ells. No poden perdre punts a Lleida si volen aspirar a passar dels dos primers. L'actual campió de la Xana, nova acció ofensiva. Rafa Costa. Jugant amb Ezequiel Mena. Mena obrint a l'esquerra, busca la passada interior. El primer del Porto. Amb aquesta penjada dins l'àrea i la definició de Rafa. El primer a l'art del conjunt portuguès. Bueno, han fet exactament el que intentem fer nosaltres. Bloca a banda. Quan salta l'ajuda, doncs canvia la banda contrària. El jugador de banda contrària tanca moltíssim. I el que està del bloc... I anem a veure aquest cara a cara entre Martí Zapater i Elder Núñez. Té la possibilitat el Porto de posar el 0-2 en l'electrònic a falta de 2:51 perquè finalitza la primera meitat. Martí Zapater, que ho vol impedir, apreta el públic intentant intimidar al exjugador del Futbol Club Barcelona, Elder Núñez. I va Núñez, que trepitja ara 1 contra 1, Núñez, gol. El gol d'Elder Núñez, que no ha dubtat ni un segon, i a la primera anota el 0-2. Fàcil, però no vull dir que... Quan dic fàcil no vull dir que... El Martí no hauria pogut fer res, que li ha tirat molt bé, la veritat. Per tant, toca refer-se perquè va com anar el partit, possiblement no havíem d'anar 0-2 en aquests moments, però d'alguna manera és el que hi ha, si d'aquí les coses com siguin. Doncs... Anem a veure Nuno Paiva, que té una bona oportunitat també per, com dèiem abans, escurçar distàncies en l'electrònic. 2:19, li resta la primera meitat i l'11 de setembre que anima al mateix compàs el seu jugador, Nuno Paiva. Sota pals, Mali. Preparate l'1 contra 1, Nuno Paiva contra Mali, l'àrbitre que xula en aquest instant, i va Nuno Paiva, finta amb la primera, entra dins ara, atura Mali aquesta acció de Nuno Paiva, i anem a veure Sergi Folguera, que tindrà l'oportunitat després de que hagin vist la blava els jugadors del Porto. Anem a veure, anima l'11 de setembre al seu jugador. L'àrbitre preparat, porter també, jugador també. Xiulet a la boca, dona la senyal i anem a veure. Folguera que entra dins l'àrea, va Folguera. Gol! Marca el 5, és Pratgeida, marca el Sergi Folguera. I el ver a falta de 6:28 sobre un nou partit. 1-2, poden passar moltíssimes coses. Bueno, aquest gol torna a ficar partit. Fa que hi hagi partit i que el Porto li puguin entrar cert nerviosisme, no? Fins ara ha portat un partit molt plàcid per anar-lo guanyant tranquil·lament i faltant 6:30 es troben amb un 1-2 i sapiguent que si... La palla amb Folguera que busca opcions, la deixa en curt cap a Nico Ojeda. Ojeda jugant amb Jordi Badia dins l'àrea amb Sebas Moncusí i Nico Ojeda, la deixa Sergi Folguera. Folguera jugant amb Nuno Paiva, Paiva que la penja per sobre del travesser. Aquesta acció l'àrbitre indica que alta, s'haurà de fer ràpid el canvi, però el Porto ha sigut intel·ligent, pot sentenciar el partit. Bona aturada aquí de Nico Ojeda. Anem a veure que el Lleida en tindrà una més. 7 segons per finalitzar el partit. I va Nico Ojeda jugant cap a Nuno Paiva. Paiva jugant amb Nico Ojeda. Aquesta acció, el control no és del tot bo de Sergi Folguera. Al final del partit, quina llàstima, perquè al final hem posat contra les cordes una vegada més al Porto, però al ver els 3 punts finalment se'n van cap a Portugal. Sí, bueno... Jo penso que al final l'hem estat allà, tot i que la segona part ens han passat per sobre com una pisonadora, però al final les sensacions acaben sent bones, perquè amb el 54 hem tingut la nostra ocasió, l'hem recuperat, i al final, bueno, són detalls, no?